La primera vegada que vaig veure un cuquet de llum em va fer por. No sé, no m'esperava que un bitxo poguera fer llum. A més, fos com estava, em va semblar una cosa de fantasmes. Però clar, només tenia 4 anys. Mon pare, al veure que trencava a plorar, em va agafar al braç i em va explicar que no fan res, que són totalment inofensius. Xarren entre ells pegant llumades. Quan es senten en perill, apaguen la llum a voluntat. És la seva forma de comunicar-se. Mon pare ja no està. Tal vegada per això, cada vegada que de major he vist un cuquet de llum, m'ha semblat la cosa més meravellosa del món. Digueu-me boba, però em fa la sensació que és mon pare el que em parla a través d'eixes llumetes. Val, anem a seguir amb el tema de les potències, que hem de repassar per a l'examen, així que tragueu el material, d'acord? Vinga, ei, avui li donem la benvinguda a una companya nova, li diuen Mada. Vaya bicho raro. Vine, Mada, eixe serà el teu lloc. Quina pinta té. Bé, algun voluntari o voluntària? Mare meua, no us amuntoneu. Ningú vol eixir? Mada, vols eixir tu? Pobreta, va deixar-la en ridícul per fer la papa frita. És conya, no? Bon dia, pot eixir Mada un momentet? Clar. Mada, pots eixir amb l'orientadora? Vine, Mada, vine. Bé, xics i xiques, vos he de contar una cosa sobre Mada. Aspreguen. Asperger burro. Hostia, si no estaba vacilando. Pobreta. Ahí soletes. Chica, ¿ves si dile algo? Sí, home, ¿qué le dic? Ah, mira, ahí está el profe, vaig a preguntar-li. Profe, Què passa, Alexandra? és que voldria dir-li alguna cosa a la nova. Mada, li diuen Mada. És que no sé com dir-ho, si m'entendrà i tal. A veure, si tingueres que encetar una conversa amb algú, com ho faries? No sé, li diria, hola, com estàs? Soc Alexandra. Molt bé, perfecte. El veus que és senzill? Però, i si no em contesta? Val, mira, no hi ha un manual d'instruccions per a tractar amb Mada, val? Simplement tracta-la com t'agradaria que te tractaren a tu. El que sí que puc dir-te és que Mada no és tan diferent. Ella també té una família que l'estima igual que ta mare t'estima a tu. Potser ella no entenga els dobles sentits de les coses, no entenga algunes bromes, potser no empatitza amb els altres, però si no tractes d'averiguar-ho, mai ho sabràs. Tot serà tan fàcil o difícil com ho vulguis fer. Mada mai et dirà una mentira perquè no sap mentir. I creu-me que això la fa millor persona que molta gent que conec. Així que va, vés-hi donar-hi una oportunitat. Hola, soc Alexandra. Hola. Soy Mada. Te he visto en clase. Sí, jo a tu, són companyes. Ah, el que has fet en la pissarra ha sigut al·lucinant. Me gustan las matemáticas. Sí, a mi em pareixen un poc rotllo perquè no les entenc. ¿Por qué un rollo? Sí, per exemple, no sé calcular potències elevades a un número. Multiplica los exponentes. Me gustan las potencias. Yo te ayudo. ¿En serio? Sí. Així és com Mada, el bitxo raro, es va convertir en la meva millor amiga. I així és com va acabar recordant-me els cuquets de llum. Tots som un poc com aquells cuquets i brillem quan estem amb les persones correctes. I mon pare, d'alguna manera,
tornava a comunicar-se amb mi.